No, así está bien. Què hi ha allà, Bru? Come on, Steve, they're waiting for you. Oh, I don't know, Eve. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me paint and we can listen to some good music. It'll be fun. That's your idea of fun. I want to be with people. Oh, What's wrong with that, Steve? nothing. Oh, come on, you'll have a good time. Hurry up and get off shore. ¿Para qué? Titi, Vale. Resulta que el Lito i la Míriam, que són uns amics nostres, es van casar i no vam poder anar a la boda. Però ens van dir que venien de vacances a Mèxic i ens vam anar cap allà. I amb el Lito i la Míriam molt bé, tenia mogollon de ganes de veure el Lito, sobretot, perquè és best friend meu. dígale al Lito y a la Míriam. I em va molar molt passar un parell de dies amb ell allí fent el guarro. I sort que van vindre el Lito i la Míriam, perquè la Isa no em deixava veure fins a les 12:30 del migdia. Perquè és gratis més. Des de les 10 del matí ja bec alcohol perquè toca. La Isa es va enrotllar molt i quan el Bruc feia la migdia de llarga, pues anava a l'habitació amb ell i jo em quedava amb el Lito i la Míriam i podíem allí anar a disfrutar de l'experiència del tajat del resort. ¡Oh, Titi! ¡Que ve! ¡Que ve al Lito! ¡No! ¿Qué pasa, guarro? Els dies que vam estar amb el Lito i la Míriam vam tornar un dia de dinar i el Joan anava una mica piripi i va dir, en comptes de fer la siesta, vaig a fer un bany amb el Titi d'espuma. I la Isa que anava piripi. Anava piripi. Però m'ho vaig passar molt bé, no vaig ofegar el meu fill, vull dir que... I ens vam posar allà tots dos i vam buidar com tots els xampús aquells que et regalen. I apretaven el botó i feia bombolles i clar, amb l'espuma feia pues, mogollon d'espuma i el nen allà s'ho van passar superbé. I va ser molt divertit. El grup molt divertit perquè clar, també per exemple hi ha iguanes per allà. Mira, Titi, llangardaix. I només sortint del nostre apartament hi havia 3 iguanes molt grosses que tenien allà al cau. El Bruc els hi va posar nom i llavors hi havia una iguana molt gorda que es deia Buti, després les altres petites es deien Apis i Pep. El Buti? Com es diuen? Pep i Buti. Ah, i fan això? Ah, mira, i mengen l'herba, el llangardaix. Sí, superbé, perquè a la piscina el Bruc s'ho va passar molt bé. Li vam comprar un cocodril d'aquells inflables. Però jo estic igual, això li faria gràcia. I li vam comprar i bueno, li agradava passejar-lo, de pujar-se a sobre no, encara no, al final ho vam aconseguir. Per què te'n vas a un resort a l'altra banda del món? Pues per anar a banyar-te en una platja de puta mare, no? Que no tens a casa.
que allà passa una cosa a la zona de Tulum, que hi ha sargazo, que és una alga que des del 2014 pel canvi climàtic i l'augment de la temperatura s'està formant aquesta alga i ve, la porta al mar. I es va fotent a la platja i allí s'han inventat uns sistemes inflables de no sé què. Tenen allí no sé quanta gent explotada que els hi paguen superpoc, amb pic i pala, recollint sargazo, que és en plan, és que és impossible, no sé per què ho esteu fent, o sigui... No sé, és una cosa molt rara. Deixa el culo torcido al resort. Té una mica de cada infierno, paraíso, junt. Hi ha com molta gent amb moltes ganes de petar-ho, o sigui, de beure mogollon, menjar mogollon. Jo vaig abraçar l'experiència del resort des del primer moment. Què vaig fer? Vaig arribar i vaig començar a menjar com un tiburón. A mi personalment em va tirar enrere, no? Perquè arribes als bufets, tot a lo grande, i veus la penya allà amb l'ànsia. Hi ha una cosa que es diu la ley de Pareto, que és el 20% consumeix-ho del 80% i el 80% consumeix-ho del 20%. Si vas, has de ser el 20%, perquè si no és el 20% estàs tirant la molla. Vam fer aquagym un dia, que tampoc ho hagués fet mai, i al final ho fas i rius un rato perquè et veus en una tessitura que dius, hòstia, tu, però és divertit. Me lo paro. Una altra cosa brillant, la part de l'entreteniment, fan activitats i espectacles. Tu veus allò i és com cutrongo, però com que és com un auditori gran, no sé què, la gent es maqueja, la gent va arreglada, la gent va allí a passar les seves vacances. I com que és de lujo, doncs també porten roba de lujo, ells porten les seves sabates de taló, els seus vestits, els seus pantalons de pinces, les camisuques, i van a veure l'espectacle de Tributo a Queen. O homenaje a los años 80. I tu veus els de l'espectacles que estan allí, estan animats i comencen a fer tot el numeret com mega motivats. I mires al públic i veus amb la Sancho d'Àvila, o sigui, no es belluga ni un cap, no hi ha ningú ballant, vull dir, igual la gent ha menjat molt durant el dia també, llavors no es poden bellugar quan arriba la nit, no? I estan allí tots aprimits. I el Bruc s'ho va passar superbé perquè va flipada, que d'escoltar la música va estar ballant allà com un boig. Després les altres nits ja no li va molar tant, però aquella en concret va ser molt guai veure perquè era en plan, es fotrà un pinyo i es fotrà un nyanyo perquè va com un boig i allò al terra estava una mica mullat, però bueno, al final no. El resort té moltes coses xungues i no, tampoc és molt coherent que anem a un lloc, ens ho passem bastant de puta mare perquè el Bruc va estar regalat a la passateta, ens vam comprar un inflable i tot allà a la piscina. No, sí, abraçar l'experiència i després agafar i fer un vídeo i rajar de tot. Però és que és així. La cornucòpia del llançar menjar, les begudes són xunguis, hi ha com un racisme implícit, com folcloritzat, una amabilitat exagerada, somriures exagerats. Tot és una façana, és lujo valenciano. I és tot
No ho sé, és el contrari de Mèxic.